Algú va dir una vegada que la bellesa és a l'interior. Un lema que la convidada d'avui demostra cada nit al Barcelona Teatre Musical, on dona vida a un dels personatges més mítics de La Bella i la Bèstia, la senyora Potts, la tetera més divertida del musical. I al seu interior hi ha ella, l'actriu Mercè Martínez. Mercè! Hola, guapa! Hola, com estàs? Què tal? Molt bé. Mira, et donem la benvinguda al Tevis. Gràcies per venir amb aquesta música. Amb el tema, és el hit. La deus tenir tan interioritzada, mai millor dit, oi? Sí, ja l'he cantada unes quantes vegades, ja. Unes vegades. Home, és el moment que suposo que tots els espectadors que estan allà al teatre esperen, no? Sí, ho notes, que quan comencen a sonar les primeres notes de la introducció hi ha com una mica de rebombori. Al teatre, fins i tot algun dia han aplaudit abans de començar la cançó. Sí, perquè és just un moment molt màgic, apareix la Vella, baixen unes estrelles, és... Clar que sí, doncs vols veure-ho en imatges? Et vols veure cantant, senyora Potts? Doncs vinga. Oye una canción que hace suspirar y haga el corazón de una sensación grande como el mar, algo entre los dos que un día sin querer nace una ilusión, tiemblan de emoción, bella y bestia soy. Déu-n'hi-do, això sí que té mèrit, Mercè, aguantar aquest traje, uns 17 quilos, em comentaves. Uns 17 quilos pesa, sí. I cantar també. Vaig amb una faixa que m'aguanta els 17 quilos del vestit, més una perruca amb un barret que també pesa una tonelada. Això és un dels mèrits d'aquest gran repartiment també d'actors que interpreten a La Bella i la Bèstia, un musical que està tenint molt èxit. I hem de recordar que aquesta temporada, 2008-2009, a la Ciutat Comtal n'hi ha hagut un gran repertori de musicals, però alguns no han acabat de quallar, han acabat abans d'hora, i el vostre, Bella i la Bèstia... És la cosa, quan hi ha tanta oferta, la gent tria, selecciona. Les entrades de musical normalment són més cares que les entrades de teatre de petit format. Per tant, la gent es permet triar, no? Ha de triar, i realment el títol de La Bella i la Bèstia és un clàssic de Disney. És un clàssic que s'ha de veure perquè és preciós, és màgic, és molt maco. 14 temporades que va estar a Broadway i que ha tingut moltes crítiques i, sobretot, crítiques bones per tu, Mercè, senyora Potts. Sí. Perquè no només dels espectadors, de la crítica teatral, sinó també del director, Glenn Casal, que diu, atenció, que de totes les actrius que han interpretat senyora Potts arreu del món, creu que tu l'has clavat, el personatge. Sí, estava molt content amb mi, no sé, suposo que també jo vinc de fer molts musicals, però també vinc de fer molt teatre de text i sèries i tot. Sí, i com que porto un bagatge bastant especial, un dia me'n recordo que em va donar una indicació molt concreta, em va dir, ara en aquest moment és en el moment que tu te n'adones que el teu fill es morirà. I jo vaig fer... Em vaig posar a plorar com una bleda assolellada, i jo dient, sorry. I allò que t'imagines perquè em feia molta vergonya. Una tasseta, no? Una tasseta, com és el fill de la Clar, senyora però és més enllà del vestuari que portem, de la tetera, del canelobre, de la tassa. El que ha volgut enfocar aquest director, el Glenn, és que hem d'anar més enllà dels objectes i interpretar-ho com persones humanes que tenen un conflicte molt greu, que s'acosten inevitablement cap a la mort. Exacte, que no són éssers inanimats, sinó que són molt més d'això, són com si fossin humans, amb tots els seus sentiments i les seves coses. Per una maledicció, en un moment donat, s'han convertit en objectes. Ai, aquella rosa que es va desfollant. Però tots els que t'han vist actuar, Mercè, deuen fer-te la mateixa pregunta, jo me la faig també. Com aguantes tota l'obra amb aquell trajo i la tetera que s'acostuma a associar amb un braç que està elevat, no? Un reposabraços. I tant que està elevat. Com t'ho fas? Vaig això, amb el braç així, que l'he de bloquejar per tenir-lo així, no tinc res que m'aguanti, que molta gent s'ho pensa. Molta gent també es pensa que vaig amb rodes, tampoc hi vaig, no vaig amb rodes, ho aguanto jo. I ara, amb la calor, per exemple, s'ha gravat una mica, que és bastant més incòmode, no? Però
Però, bueno, hem buscat alguna solució, una petita solució. El cap d'automatismes m'ha foradat la tarima del teatre, ha posat un ventilador sota, i jo em poso allà, m'aparco i em ventilo. O sigui que l'aixella la tens fresqueta, no, em ventilo les cames, com a mínim, perquè agafa una temperatura... Tu diràs, no, és normal, i amb aquestes calors que fan, i el que estareu al Barcelona Teatre Musical, mesos i mesos, això s'ha de mantenir bé. Doncs nosaltres hem fet un rànquing d'altres personatges que han de suportar el pes d'un trajo, d'un maquillatge, i que també tenen el seu mèrit. Els vols veure? Per exemple, personatges incòmodes de La Bella i la Bèstia. Tenim des de la catifa, que veiem que, clar, de fer piruetes i passar una calor d'escàndol, menys mobilitat, estàs d'acord amb mi? Sí, la veritat, i vam tenir molt mala sort perquè el dia de l'estrena la nostra catifa es va lesionar i vam haver d'importar una catifa de Madrid. De Madrid? Sí. Aquí a Barcelona s'ho tenien. El noi que ho feia no teníem temps perquè es va lesionar just abans d'estrenar i van haver d'importar el de Madrid, el que ja ho estava fent en el teatre. I el canelobra, Mercè, que també no només amb un braç, sinó amb dos elevats. Té molta tela. Té molta tela el canelobra perquè, a més, pesa molt. Va amb unes ampolles de gas per encendre... És que és un musical que és molt maco de veure, però és molt desagraït pels actors, perquè el vestuari no està pensat per persones humanes. Exacte, des de calaixeres fins a altres elements, inclòs la mateixa bèstia que aquelles hores de maquillatge que deu tenir, i que també passa una calor. Una horeta ben bona. Tu diràs. Tu a l'obra fas de senyora Potts, però nosaltres considerem que hauries de fer també de vella. Per què no? De vella? El que sí que està clar que de bèstia no, Mercè. De bèstia no t'hi veiem. Bueno, però un bon maquillatge vols dir que no? No sé. Sí, potser sí, allò a lo grotesc. Però el que sí que sabem és que al teu vist hi ha una bèstia en forma de Darío Porras i que et porta al bagul de les sorpreses. Que entri la bèstia. Ai, quina por. Bon dia, Mercè. Venir al TV sempre és una aventura, eh? Sí. Faig el pego que vine cap aquí, sisplau. Vinc. Perquè mira què t'he portat. Una rosa per la I el vestuari. Mercè, per favor. Molt bé. Moltes gràcies. Home, guapíssima. Què, faig el pego o què? Molt bé. Soc la bèstia, no? Sí, a veure, et falta la gepa una mica. Ja en tinc, ja em poso així. Si falla el titular em poso això. Mira què porto aquí, Mercè. A veure què portes. Aquest és el bagul, ajuda'm. Aquí guardo coses de tots els convidats que passen pel tequis. I en aquest bagul hi ha 3 coses que tenen a veure amb tu. Això, jo crec que no ho haguessis descobert per tu mateixa, perquè dius, calla, què és això? Un telèfon. Despenja el telèfon, sisplau. Tu recordes, quan tenies 19 o 20 anys, què feies? Ah, sí. Treballava de teleoperadora. No. Ah, sí? Però és per això, però mira, 2 en 1. No anava per aquí la cosa. 19 anys. Quan vas començar a estudiar al teatre, tu anaves per clàssics, anaves per Shakespeare i això. Però vas fer un curs de veu... A veure, sisplau. Respon, a veure qui hi ha. Hola. Hola. Qui ets? Ho puc dir. Clar. Qui és vostè? Soc la Dolors Aldea. Ai, Dolors! Ostres, quina sorpresa! Diguem qui és Dolors Aldea. Dolors, bon dia. Dolors Aldea és la primera mestra de cant que va tenir. I tant, la meva profe de cant. Dolors, gràcies a vostè tenim a la millor cantant de Catalunya. No tant, oi, Dolors? Digue-li una cosa, Dolors. Doncs res, que fa molt temps que no ens veiem, que últimament he parlat molt de tu. Que no coincidim, sí. No. Però jo ja et segueixo, ja sé el que fas, ja sé que estàs fent l'espera, que és una cosa molt bonica, a més. Que t'espero al teatre, que últimament he parlat molt de tu per allà, pel circuit d'actors d'allà. I tant. Dolors, moltíssimes gràcies. De res, i ara? Per la seva simpatia, per haver respost a la trucada i per haver ensenyat també a la Mercè Martínez. Gràcies, Dolors. Adéu, Dolors. Però hi havia bona fusta. La Dolors Altea, la teva mestra de cant. Que entri el cavall! Verge Santa, ho dius en sèrio? Home, el té vist fent alegria i repartim joia entre els convidats. No vol entrar. No vol entrar el cavall, però hi ha un cavall, l'estem veient. Mira quina meravella. Mira quina meravella. Un cavall dels amics de la hípica Can Llorenç de Vilanova i la Geltrú. Aquest és l'Àlvaro. Àlvaro, bon dia. Com es diu aquesta bèstia tan preciosa? Vingui cap aquí, Àlvaro. Es diu Rada. Vingui cap a l'altra banda. Com es diu? Es diu Rada. Rada. Què? Què m'has de dir? Jo vaig fer un curs per actors d'ensinistrament, de munta natural, i em va encantar perquè sempre havia fet doma clàssica, havia muntat de la manera clàssica i la natural em va semblar meravellosa perquè tens una connexió amb l'animal
És un altre estil. Sí. Detallet que t'hem volgut fer, la rosa que aguanta, que aguanta. I ens hauries de dir el missatge guanyador entre l'1 i el 167, perquè la gent ha anat votant, el 70-33, per guanyar un cap de setmana a l'Hotel Princess. I he de dir un número a l'atzar? Sí, de l'1 al 167. El 125. El 125, que t'ha inspirat, no? Mira, m'ha vingut. Ja està. Doncs aquest serà el missatge guanyador. I nosaltres agraïm moltíssim a la Mercè Martínez amb un gran petó, perquè una bona feina que estàs fent en La Bella i la Bèstia, una gran veu que té aquesta dona, guapíssima, i esperem que tinguis molts d'èxits amb aquesta obra i tot el que vingui, perquè t'hem anat seguint i sabem que ets una tot terreny, eh? Sí, faig una mica de tot, una mica de cada, per no avorrir-me. Clar que sí, des de plats bruts fins a Porca Misèria, i l'hem anat veient de tots colors. Clar que sí, Mercè, doncs un petó ben fort. Doncs t'espero al teatre, Elisabet. Sí, jo, i tant, aquesta tarda, si fa falta, i tant. I me n'hi vaig. Bella i la Bèstia, al Barcelona Teatre Musical, no us ho perdeu.